En els darrers 4 mesos, només 22 dies, no hi ha hagut algun tipus d'incidència a Rodalies. Una de les vies que rep més afectacions és la R3, una línia que passa per l'estació de Santa Rosa de Mollet i de la qual milers de molletans depenen per arribar als seus llocs de feina o la universitat, entre d'altres. En un context d'emergència climàtica, Rodalies també esdevé una peça clau del transport públic ferroviari pel que fa a la mobilitat. Les incidències, però, sovint dificulten l'ús d'aquest transport. Davant d'aquesta situació, representants d'Ara Mollet Esquerra s'han reunit amb el conseller de Territori de la Generalitat, Juli Fernández, a l'estació de Santa Rosa de Mollet, per demanar al govern estatal solucions. Que es cremin catenàries, que trens no funcionin, que et facin parar amb un cada bifurcació, que no arribis a la feina, que no arribis quan estudies a la universitat, doncs és el pa de cada dia. I per tant, fins ara no era notícia i ara, per sort, és notícia i per tant demanem als governs que hi ha al Baix Vallès i al Vallès Oriental en general, però també al govern de l'Estat, doncs que faci alguna cosa per acabar amb això. Els catalans no ens mereixem això. Això és degut a l'abandonament dels ciutadans de Catalunya per part dels responsables polítics de l'Estat, per part del Ministeri, per part de la ministra, per part del govern socialista i per part de, durant dècades, governs de l'Estat que no han prioritzat Rodalies com un instrument de benestar. Els republicans i les republicanes el que volem és ser part de la solució, el que volem és assumir les responsabilitats, totes les responsabilitats, encara que assumim també desgast, perquè sabem que la màgia no existeix.